T'agradaria estudiar amb el mètode del cas? Vols aprendre a construir estratègies de màrqueting i comunicació d'èxit? T'agradaria fer una estada a alguna de les millors universitats internacionals? Si vols formar-te amb garanties d'èxit, el grau en màrqueting i comunicació empresarial de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, t'espera.